Avui us vull ensenyar un espai comercial que em fa especial il·lusió. És un lloc on no hem fet un interiorisme al 100%, sinó que amb la distribució que ha dissenyat l'arquitecte de confiança hem ajudat a les clientes a aplicar i combinar materials, com també a aterrar sobre plànol les idees de mobiliari que tenien en ment. Soc la Cristina, de Zenna Interiorisme Slow, i per mi és important que una marca reflexi el que és, des del seu logo fins al seu espai. Per això era important que aquest espai representés a la Carina i la Farners, la seva mare. Senzillesa, elegància, bon fer, que fos un espai amb molta llum. Un espai on, quan tu entressis, sentissis que és un espai especial i que et calma. El color més important és el blanc, seguit per la tonalitat beige que ens recorda la sorra de la platja que tenim en el terra, un toc de rosa i una mica de mint per aportar-hi frescor i joventut, daurat pel punt xic i glamurós, la calidesa amb la fusta de roure i tot això combinat amb les fusteries en gris fosc que li donen el toc elegant. Per la zona de l'entrada, la Carina i la Farners tenien clar que darrere el mostrador volien un espai on tenir exposats els seus productes. Per això van estar buscant diferents imatges de les seves preferències i vam adaptar les seves idees a aquest moble que veieu aquí darrere. Per altra banda, al mostrador vam fer un joc amb dos volums diferents que també tenen materials diferents. Així, d'aquesta forma, amaguem tot el tema de gestió i oficina i per l'altre costat les clientes poden deixar el seu bolso mentre les estan atenent. Una de les característiques de la Carina com a professional és que quan està fent un tractament de bellesa a una clienta no la deixa sola en cap moment. És per això que necessitava una gran zona d'emmagatzematge. Un moble gran és el que hem dissenyat en fusta de roure amb tocs daurats per tal que fos un volum que ens aportés calidesa a tot l'espai. Tenir dues il·luminacions diferents a l'espai és primordial, la llum de treball i la llum per a aquells moments en què estan realitzant un massatge o un tractament que és més de relax per la clienta. Per això, la Carina tenia molt clar que dins la seva cabina volia un gran mirall amb llum retroil·luminada, perquè l'ambient canviés i la clienta es pogués relaxar. Per poder treballar els peus, és important que la clienta estigui còmoda, però també és important l'ergonomia del disseny dels mobles per tal que qui treballa hi estigui còmode. És per això que vam redissenyar aquesta zona d'aquí com a tro per tal que tant la clienta com la Carina i la Farners estiguessin còmodes mentre treballen. La Carina tenia clar que el terra del bany de les clientes havia de ser una rajola hidràulica i el que vam fer és escollir un material que representés exactament la personalitat de les dues. Dins les cabines, les formes són totes molt rectes. Per això, quan vam visitar el showroom de ceràmiques amb les clientes i es van enamorar d'aquest lavabo, vaig dir sí rotund a instal·lar-lo, perquè amb les seves línies ens donava sinuositat a l'espai. La combinació de materials i la il·luminació són les encarregades de transformar un espai en un ambient. És per això que és molt important parar-nos a pensar què és el que volem representar i com volem sentir-nos dins un espai. Si voleu que us cuidin, podeu visitar a la Carina i la Farners a la seva estètica. I si voleu veure més projectes dels que hem treballat, us podeu dirigir tant a les xarxes socials com visitar la nostra pàgina web estudizenna.com.